Les claus per entendre el Premi Nobel de Química amb la dimoni de Maxwell. I el Premi Nobel de Química d'aquest any va David Baker per dissenyar noves proteïnes i Demis Hassabis i John Jumper per desenvolupar l'AlphaFold, una eina d'intel·ligència artificial que prediu l'estructura de les proteïnes a partir dels seus aminoàcids. Ara us ho explico. És important perquè va de proteïnes. Les proteïnes estan absolutament a tot arreu al teu cos. Sense proteïnes no hi ha vida. Fan de tot al teu cos. Poden transportar coses, com per exemple l'hemoglobina que transporta l'oxigen tan necessari per tot el cos. Poden ajudar-nos a donar estructura, com el col·làgen. O poden ajudar-nos a fer la digestió, com la lipasa, que el que fa és trencar els lípids. El que passa és que són molècules molt grans i molt complexes. Quan l'ADN es tradueix a ARN i l'ARN es tradueix a aminoàcid i fa una proteïna, aquesta proteïna no es queda estirada aminoàcid rere aminoàcid, es plega i té una estructura 3D molt complicada i molt complexa i molt important perquè determina quina funció tindrà aquesta proteïna i si es plega malament pot donar lloc a malalties. Llavors, el Premi Nobel d'aquest any ha anat a dissenyar noves proteïnes noves de trinca. I l'altra meitat ha anat a dissenyar l'AlphaFold que t'explica, et diu, és una eina d'intel·ligència artificial que et diu quina forma 3D tindrà una proteïna a partir dels seus components principals, a partir dels seus aminoàcids. Això ha sigut una revolució absoluta, milions de persones ja ho fan servir als seus laboratoris i ha canviat les regles de joc de tota la recerca en biologia i biomedicina. Fortíssim.